La pandèmia continua clarament a la baixa al Vallès Oriental. Aquest dimecres, l'Hospital de Granollers ha fet pública la xifra d'ingressats per Covid, una xifra que ha caigut fins a les 25 persones. Ara, segons dades del Departament de Salut, el risc de rebrot al Vallès Oriental ha baixat fins als 133 punts. La taxa de reproducció està a 0,81. Els pacients ingressats als tres hospitals de la comarca arriben als 61, mentre que les defuncions des de l'inici de la pandèmia ja arriben a les 1.048. De vacunats en primera dosi hi ha 127.000 persones i de vacunats amb les dues dosis 53.560.